Quants anys tenies quan vas començar? Jo vaig començar el bàsquet entre 13 i 14 anys. En aquests moments en tinc 84, així perquè us situeu. O sigui, el recorregut ha sigut llarg. I en quants equips has estat en tota la teva vida al bàsquet? Jo he estat, aviam, la meva etapa com a jugador la vaig fer sempre al Club Bàsquet Prat. Actual, perquè quan jo vaig començar no es deia Club Bàsquet Prat, sinó que es deia l'Associació de Pares de Família. Perquè tinguem en compte que jo vaig començar a l'any 46, i havíem passat una guerra civil, un munt de coses una mica... I llavors les seccions esportives havien d'anar molt de compte i havien de tenir un apoyo implícit de lo que era la manera de governar aquells moments al país, que és molt diferent de lo que coneixeu ara vosaltres. Llavors hi havia una dictadura i, esclar, dintre es havia de fer inclús la part esportiva dintre d'uns cànons marcats per l'actual règim que teníem. Llavors vaig començar amb, anem a dir, el club, encara hi havia una influència, anem a dir, de l'Església, que se'n deia l'Associació de Pares de Família. I llavors jo, al cap de potser 4 anys, que va ser quan es va fer el canvi i es va passar a Club de Bàsquet Prat. I en això, a l'inici. I en quina posició jugaves? Aviam, en aquell moment, evidentment, el bàsquet era també 5 jugadors. I a l'època jo et dic que aquests 5 jugadors estaven distribuïts en 2 defenses, un pivot, que no es deia pivot, sinó que es deia centro, i 2 alers. Amb aquesta denominació jo vaig començar a jugar a la posició de defensa. El que ara en diem base. De base. Llavors era defensa. I et va arribar a patrocinar alguna marca? No vam tenir aquesta sort. Era un club, la marca, entenent, era el paraigües protector de l'Església. Però això no és una marca, perquè suposo que vosaltres en voleu parlar, que em dieu, és una marca com podia ser Adidas, com podia ser... No, d'això res de res. I recordes algun bon moment dels partits? Recordo? Algun bon moment que has viscut en els partits? Home, els partits els he viscut sempre amb molta intensitat, amb el sentit de que no m'ha agradat mai perdre, que això és problemàtic, perquè tampoc guanyàvem massa, però quan és... O sigui, jo havia... El meu fort era un verdader poder competitiu d'equip. I llavors, amb aquest puesto de defensa, anem a dir, des de pràcticament els inicis, doncs, per entendre's així curt i ras, era una mica la mà dreta de l'entrenador dintre la pista de joc, que a vegades era complicat. I recordes algun company d'equip? Sí, recordo perfectament els que vam començar. Malauradament, d'aquests que vam començar, doncs en aquests moments diria que només en quedem 2. Per tant, vol dir que, clar, parlem de molt de temps enrere, Parlem de molt de temps enrere. I no et pagaven o No. Era voluntari? Sí, era un club amateur, completament, 100% amateur.
L'única cosa que sí que és cert, ens donava l'equipatge. Ens donaven, no?, la facilitat. Un equipatge era un pantalonet curt, una camiseta que deia Club de Bàsquet Prat, i el que tenia un cert poder adquisitiu anava amb unes bambes, i el que no jugava amb espardenyes. O sigui, jo vaig començar jugant amb espardenyes, perquè la meva situació, la de casa en aquells moments, no podien comprar unes bambes, una cosa tan senzilla com vosaltres teniu unes bambes, un equipatge complet, xandall, no, pantalonet, camiseta i allà que recollen, mitjonets i bambes, els que podien, i espardenyes, la majoria. I vas a mirar partits de bàsquet actualment? Sí, és una dèria. Continuo amb la dèria de mirar partits de bàsquet. I sobretot la part televisiva, perquè ara desplaçar-me a veure el Prat actual, que la categoria que està val la pena, no?, perquè està a l'EP Or, que és com una segona divisió comparant amb futbol. Quedo bastant lluny del poliesportiu i la veritat, el veig per la televisió. Llavors em xupo tota la competició europea, que aquest any ha sigut un desastre absolut i complet per l'actuació del Barcelona, perquè, com pots entendre, vivint a Catalunya i d'allò, l'equip és el Barcelona. És evident que em trec el sombrero per l'actual Real Madrid. Això no priva de que no reconegui que té un gran equip, molt millor que el Barcelona, i llavors a les proves me remito. Precisament ahir el Barcelona ha quedat fora inclús de les fases de l'ACB. O sigui, no ha passat ni la primera eliminatòria, ni la primera eliminatòria. Està caput, eliminat. I segueixes els partits de la NBA? La NBA segueixo per la televisió. Soc un forofo de la NBA, però esclar, la NBA és otro mundo. És un altre nivell, és una altra galàxia. I quin és el teu jugador preferit de tots els temps? Si posem a nivell nacional, a nivell espanyol, per dir-ho d'això, doncs dels meus temps jo em quedaria amb el Nino Buscató. No el coneixeu. No sabem qui és. No el coneixeu? És un Nino Buscató. Dels actuals, esclar, ja anem... Jo us he dit aquest Nino Buscató perquè ara rebobino els meus començaments, però ara actual, a nivell espanyol, em trec el barret amb el Llull, Sergi Llull, del Real Madrid. Però em trec el barret, perquè precisament la posició que jo tenia a la pista, amb les diferències, és la mateixa. El Llull és el base del Real Madrid, el director d'orquestra, a més un gran tirador, ho té tot. Això en quant a nivell espanyol. I llavors, si diem de la NBA, doncs és extraordinari aquest LeBron James i el Curry. El Curry. I quants títols vas guanyar al teu equip a la teva vida de bàsquet? Bona pregunta. Aviam, amb les categories inferiors, perquè esclar, jo vaig començar als 14 anys, en juvenil, i en tenia 17 i vaig debutar amb el primer equip del Prat. Llavors, l'única cosa que nosaltres, vam lograr un any passar d'una categoria que estàvem dintre del campionat català, vam quedar campions de grup i vam pujar de categoria. Això va ser una vegada mentre vaig ser jugador del Prat. Perquè jo tinc una segona etapa. I la segona etapa va ser
durant bastant de temps entrenador del bàsquet del Prat de Terlenca. Sí, d'allà de l'Estruc, no? Mana? De De l'Estruc. l'Estruc. No, la Terlenca havia jugat a l'escola aquesta que tenim a la aquí. Seda. Exacte. Perquè la Terlenca portava el nom de la Terlenca, però la Terlenca formava part de l'empresa La Seda de Barcelona. I com va acabar la teva vida al bàsquet? La meva vida al bàsquet, aviam, com a jugador, jo vaig acabar als 28 anys. Vaig començar als 14 i vaig acabar als 28. Com a jugador. Als 28 em vaig casar. Amb aquesta senyora que heu vist aquí. Llavors, vaig agafar el que avui en dia en diem un any sabàtic. Està molt de moda. Un any sabàtic perquè a mi el bàsquet era una passió i mentre jugava amb el Prat entrenava l'equip juvenil del Prat. O sigui, jo jugava i al mateix temps entrenava l'equip juvenil del Prat. Llavors, doncs, això em portava, a més de tot això, jugava i estudiava. Jugava i estudiava. Això em va portar, doncs, em podia entrenar poc, perquè els entrenaments en fèiem 2 a la setmana, dimarts i dijous, i jo havia d'anar sortint del treball, que vaig estar 44 anys a l'empresa La Seda de Barcelona, treballant 22 anys a la Seda, que només veieu la xemeneia, no queda res més, de quan passem les vies soterrades del tren, ha quedat una xemeneia, allà vaig estar 22 anys i després vaig estar 22 anys treballant dintre de la mateixa empresa, però a la Terlenca. La Terlenca, que està situada aquí, perquè vosaltres, si no... Quin institut? Estany de la Ricarda. Estany de la Ricarda. L'Estany de la Ricarda, a veure que m'ubiqui, no és aquest d'aquí, no? No, l'11 de setembre és el que està més a prop de l'11 de setembre. És el que abans es deia el Príncipe d'Espanya? Ah, ja està, ja està. Príncipe Ja d'Espanya. està, sí, val. Per cert, amb aquest equip que tu em dius del Príncipe d'Espanya, quan era... Aviam, jo he agafat aquest any sabàtic i em caso. Llavors, l'any següent continuo. I continuo entrenant al CB Prat. Val? La temporada aquella que jo entrenava al CB Prat, al primer equip, ja al primer equip vaig començar entrenant a juvenils i després entrenava entrenador, ja després de deixar de jugar, entrenador del primer equip. L'entrenador del primer equip al Prat, si no recordo malament, hi vaig estar 3 temporades. O sigui, la primera, anem a dir, va ser després de reemprendre, després de casat, perquè, esclar, el matrimoni em va portar 5 fills. Jo tinc 5 fills. 4 nanes i un nano. I de les nenes en tinc 2 que són bessones. O sigui, la feina em sembla que la vaig fer, la vam fer completa, no? La vam fer completa. I t'hagués agradat continuar professionalment amb el bàsquet? No vaig tenir l'oportunitat, No vaig tenir l'oportunitat perquè jugant amb el Prat i estudiant vaig tenir una oferta del Barcelona per anar a jugar, però no la vaig poder acceptar. Per què?
no la vaig poder acceptar perquè el Barcelona ja és otro cantar. Però fixa't que jo pràcticament no entrenava, perquè jo havia d'anar a estudiar. Els entrenaments consistien els dissabtes, que tenia lliure d'això, anar a buscar una pilota, i a la pista aquesta Marcilla, la pista aquesta Javier Marcilla, que era un camp de terra, perquè jo vaig començar amb un camp de terra, després es va asfaltar, etc. Doncs anàvem a buscar la pilota i llavors el dissabte a la tarda, tenint partit el diumenge, ens ajuntàvem a partir de les 3 de la tarda i venia l'entrenador emprenyat com una mona a les 7, buscant la pilota, perquè llavors ens dedicàvem a jugar 21, no sé si sabeu. Sí. Jugueu vosaltres? Ho heu jugat amb el col·legi? Al col·le Sí, sí. jo jugava abans a bàsquet, però ara ja no. I fèiem també partits i 21s. Vale, sí, doncs aquests ditjos 21 nosaltres, almenys jo hi passava la tarda amb els companys perquè érem d'aquest entorn, perquè jugàvem aquí a la pista del Marcilla, llavors de l'entorn del casc antic, i potser érem 7 o 8, molt a propet uns dels altres. Llavors el cop de pito el dissabte a partir de les 2:30 era a veure qui anava a buscar la pilota, perquè l'entrenador s'emprenyava i a vegades ens la deixava, a vegades ens deia... perquè, clar, si havies de jugar el diumenge se suposa que has d'anar a descansar. I llavors nosaltres allà ens fotíem la pairissa de que el Déu el que passa que quan tens 16, 17, i aquella època que pràcticament no hi havia el que hi ha ara, en el sentit de que doncs, mira, passaves la tarda, t'entrenaves, sense entrenador, perquè eren 21, discutint, perquè evidentment els 21 doncs, sempre hi ha el pique entre jugadors, entre aquella cosa, i bueno, 7 de la tarda acabàvem ja allà, doncs. Jo vaig tenir l'oferta al Barcelona, però esclar, si jo hagués anat al Barcelona jo havia d'anar a entrenar. No eren 2 dies, a més, eren més dies. I jo, els estudis, me'ls va pagar l'empresa. L'empresa, la seda de Barcelona, em va pagar, jo vaig fer la carrera de químic, peritatge químic, carrera mitja, no enginyeria. Ara les coses aquestes han canviat, llavors anem a dir una carrera mitjana que podies fer era peritatge químic, peritatge elèctric, peritatge mecànic o peritatge textil. I els pèrits era una escola que servia per dintre de la pròpia empresa promocionar, et promocionava. I això jo també em va valdre perquè al final, quan vaig acabar la carrera i després de moltes bregues i moltes deixonces, dintre de l'empresa vaig arribar a ser jefe del laboratori químic i a la seda, i després, quan me van traslladar a Terlenca, jefe del laboratori de Terlenca, i al cap d'uns anys em van passar a producció. Per tant... Doncs ja està, gràcies per la seva atenció i per contestar les nostres preguntes. Home, molt interessant, no? Si voleu alguna coseta més que pugui ampliar o d'allò, però esclar, això és el bàsic, no? Sí. Això és el bàsic de l'entrevista, jo ja ho entenc. Però, per exemple, per mi, el més interessant era que jo vaig ser químic perquè en un lloc o altre havia d'anar a treballar, no? Tingueu en compte que vaig anar a l'escola primària, no és el mateix d'ara, i allà vaig sortir amb el graduado de comercio, estudios i comercio. Però a mi em hauria agradat molt a la vida professional
i és el que he disfrutat més, que d'una manera indirecta ho he fet, però més tard, és dedicar-me a l'ensenyament. O sigui, jo portava... Els meus nens, anem a dir, eren... I això ho vaig poder fer al bàsquet i ho vaig poder fer donant classes particulars a casa, a l'habitació que hi ha aquí baix. Jo vaig arribar a tenir 15 alumnes per any d'aquests d'Orrials, que els hi donava classes de matemàtiques, física i química i ortografia. Perquè a la meva època es mirava molt el redactat, posar a les H's l'H on l'havies de posar, posar la puntuació, etc. Llavors jo aquesta part, anem a dir, didàctica, la vaig poder fer quan els meus fills, ja us he parlat, 4 nanes i un nano, el noi anava a l'escola aquesta de la Seda, aquí darrere. I les nenes que treballaven a la fàbrica de la Seda, l'empresa pagava als treballadors els col·legis, mentre eren l'època, jo recordo, esclar, els meus fills feien 8 cursos que en deien de bàsica, després van fer el batxillerat, doncs el batxillerat ja no el van poder fer, i l'escola que pagava era les monges, el col·legi de les monges. Llavors, el col·legi de les monges, mentre les meves filles, 4, estaven allà, millor dir, la gran, la filla gran, ja no, eren les bessones i la petita, anant a classes i d'allò, llavors ens vam muntar, i per això parlo, aquest col·legi que m'ha dit ell, de Príncipes d'Espanya, a l'època escolar hi havia una rivalitat tremenda amb els campionats locals que organitza l'Ajuntament, ara crec que també ho fa, no? Els equips feien unes lliguetes i anàvem en unes fases i, esclar, les monges era, anem a dir, l'objectiu principal, perquè hi havia competitivitat, hi havia una, anem a dir, una rivalitat no ben entesa, perquè les monges es tractava d'una escola privada i generalment el Prat es va donar d'allò que jo estic molt d'acord amb l'escola pública, una escola pública de qualitat i d'això, no? Llavors aquí va ser, i amb els Prínceps d'Espanya hi havia una rivalitat enorme perquè jugàvem sempre els partits de la fase, quan arribàvem a la fase final hi havia unes eliminatòries i generalment eren les monges amb Prínceps d'Espanya. Les vostres filles jugaven a bàsquet, també? I els vostres fills? El fill no. El fill va ser al revés meu. El fill es va dedicar a l'arbitratge, de bàsquet. De jove, va començar molt jove, i fins que es va casar, per jugar no. En canvi, les nanes sí. I sobretot la gran, una nana de metro 88, forta com un d'allò, i les bessones, doncs n'hi ha una que era un nervi, era una meravella, era una nana que el bàsquet de base jugava extraordinària, la gran jugava a pivot, i van ser campiones d'educació i descans de l'equip femení, perquè aquí al Prat també hi va haver equip femení. La Seda, el grup cultural recreatiu de la Seda de Barcelona, va muntar bàsquet masculí i femení. Primer va començar amb el femení, i el bàsquet femení va ser les competicions organitzades per Educació i Descanso, que era una federació que no tenia res a veure amb la Federació Catalana de Bàsquet, sinó que les empreses tenien unes despeses de gastos si projectaven el deport. I la Seda doncs ho feia perquè tenia futbol, tenia bàsquet, tenia atletisme,
I les nanes, doncs sí, van jugar, sí. Bueno, ja hem acabat, suposem. Moltes gràcies per